Continuem, canviem de registre. Dèiem que un dels exercicis més apassionants és fer la televisió comparada. També amb el món de la judicatura, dels judicis i dels jutges es pot fer això, sentències judicials comparades. Totes dos de les que parlarem ara intersecten amb la tele. Tenen molt a veure, bàsicament tenen a veure amb la tele. Mireu, aquesta setmana s'han produït dues sentències. Una jutgessa amb el cas Telma Ortiz. La Telma Ortiz havia demanat, ja sabeu, germana de la Letícia, havia demanat una mica de protecció legal. A davant que quan ella surt de casa doncs és taladrada per una sèrie de càmeres, de paparazzis, de gent de l'Està Passando, de gent de programes de televisió com l'Està Passando, que la van perseguint, la van agafant, la van retratant amb ella, amb el qui vagi, i ella no vol que la retratin, no vol que la seva imatge la posin per tot, allò que diuen l'èter sideral, no? És a dir, per tot l'espai. Havia demanat protecció. La jutgessa que s'ha encarregat del cas aquesta setmana ha demanat sentència, ha dictat sentència. No només no li dona protecció, sinó que l'obliga a pagar les costes del judici. És curiós. Bé, el que estava més content amb tot això era el Peñafiel, que estava precisament a l'Està Passando, i quan se'n va assabentar de la notícia, va dir que venguen les càmeres a casa, que venguen a casa, gravat-me, gravat-me. La sala d'estar del Peñafiel ja és com un plató de televisió, tantes vegades. I allà assegut, ara el veureu, amb la sentència allà a la manera d'una estora. Endavant, sisplau, Peñafiel. En las últimas horas de la mañana se ha hecho público el auto de la Audiencia Provincial de Toledo contra el recurso que Telma, la inefable Telma, interpuso contra la sentencia del juzgado de primera instancia. En nombre del rey es esta sentencia de 8 metros, en la que condena a Telma no solamente a pagar 80.000 euros en principio, nada menos que a 10.000 euros el metro de sentencia. Quien te aconsejó, si te aconsejó tu hermana Leticia, vaya consejo, porque fue también tan temeraria como tú. Estos son los resultados. Es decir, una sentencia dura y fuerte en nombre del suegro de tu hermana. Peñafiel estava encantat, d'alguna manera, aquí tenia la sentència, a 10.000, no sé què, el metro, a 10.000 euros el metro, era 8 metres, doncs això, 80.000 euros. En fi, aquesta és la sentència contra la demanda de la pròpia Telma Ortiz demanant protecció legal a davant dels que perforen la seva intimitat. Bé, aquesta setmana, i anem al segon cas, judicatura comparada, sentència de jutges comparats. Aquesta setmana també s'ha fet públic la resolució judicial, un jutge d'aquí de Barcelona, un home que deu estar bastant distret sobre aquests temes, bastant despistat. Se li va acostar, temps enrere, al Paolo Basile, ho he explicat alguna vegada, i li va dir, escolta, em vull protecció davant d'aquells que treuen imatges del meu programa, dels meus programes. I vull... el Paolo Basile, el director general o conseller delegat de Telecinco, la cadena Container, la cadena que envia amb el programa Està Passando i tants d'altres, els seus paparazzis, les seves càmeres, a taladrar la intimitat de persones no ja com la Telma Ortiz, sinó com qualsevol de nosaltres, que ens poden gravar a qualsevol lloc. I demana empar, demana que el protegeixin, que les seves imatges, una vegada emeses per Telecinco, no es puguin tornar a emetre, com vulguin dir, amaguem. Opacitat absoluta. I troba un jutge que pica, 100.000 moscas cayeron presas de patas en él, en el penal de Ricamiel, hi ha un jutge que pica i empara en el Paolo Basile, el gran depredador, el gran conseller delegat de la tele depredadora. Això, naturalment, ha sigut particularment greu pel programa Sé lo que hicisteis la última semana, ara se'n diu senzillament Sé lo que hicisteis, que és aquest programa de la Pati i l'Angelito Martín, que l'Angelito Martín va ser aquí temps enrere, que aquests normalment traien imatges de Telecinco, se'n fotien bastant, és veritat, fotien molta conya, però, esclar, es troben que la Sexta no pot treure ni una imatge.
I envien a la redactora Pilar Rubió, la redactora del Sé lo que hicisteis, busca'ns en el Basile, intersecta'l un dia pels carrers de Madrid, a veure si el trobes i pregunta-li, amb bons tons, amb amabilitat, pregunta-li que per què fa aquestes coses. Endavant. Señor Basile, buenas noches. ¿Quién eres? Soy de La Sexta. Chao, cara. Desde lo que hicisteis. Sí, Bueno, ¿le gusta el programa? amigos nuestros. Por eso, somos súper amigos. ¿Nos va a quitar la demanda? La demanda ya la hemos ganado, no se puede quitar. Bueno, pero la puede retirar. ¿O no, nos puede ver. dejar volver a emitir imágenes de Telecinco? Si la tenemos promoción. No se puede. ¿Por qué? Es una mala acción, es un pecado, no se ¿Cómo puede. que no? No se lo siento mucho. si quiere- Hay que portarse bien. Entonces no hay manera de echarse atrás, no hay manera de cambiarlo, que seamos amigos y podamos compartir imágenes. ¿Cómo Es que podemos sois hacer? malos, nos insultáis siempre. No. Vienen todos los días los presentadores de Telecinco a llorar, porque sé por qué nos maltratan. Somos colegas, somos todos del mismo mundo de la televisión. Si Ángel pide perdón a todos los presentadores, ¿nos deja poner alguna imagen? No lo sé. Venga. Me lo pienso. ¿Lo va a Dai. pensar? Vete a hacer otras cosas, dai. Bé, la cara dura del Basile, el cinisme és infinit. Ell, precisament, que en els programes aquests que fa, diu és que nos insultáis. Escolti'm, senyor Basile, vostè en el Tomate, per exemple, per no dir l'Està Passando, o qualsevol altre programa, què feien? Quan treien a la Rocío Jurado, que estava a punt de morir, i a l'Ortega Cano, i els hi deien a tots dos, más cerca de la muerte, i encara no estava morta. O quan agafàveu a l'Anna Belén i treia un tio dient que la Encarna Sánchez estava enamorada d'Anna Belén, com que l'Encarna Sánchez era morta. Tot això ho han tret aquí. Tot això ho ha fet Telecinco. Què busquen? L'opacitat, la privacitat, la censura. Lamentablement hi ha hagut un jutge que ha picat, repeteixo, i a més sembla que és d'aquí de Barcelona. Ho lamento molt, no ha entès res. Una vegada s'han emès les imatges, és a dir, que Telecinco ja se n'ha afavorit, i han sigut el primer de treure-les, formen part d'això que dèiem, de l'èter sideral, no? Aquestes imatges, d'alguna manera, no hi ha dol empresarial de que les prengui i les agafi un altre, perquè Telecinco ja ha tingut l'exclusiva, ja les ha emès. En fi, podríem aquí fer unes grans disquisicions, però és tristíssim que la Telma Ortiz li neguin protecció. Ella, que no vol sortir, i la fan sortir els de l'Està Passando. Voleu exemples de l'Està Passando? D'aquesta cadena copròfaga i a la vegada instal·lada en el container d'aquest que demana empar i l'ha trobat, que es diu Paolo Basile. Mireu, l'altre dia, els reporters del programa precisament Està Passando. De sobte algun jefe d'allà, estava a la redacció i diu «Vamos a hacer un reportaje a las putas, que esto siempre vende mucho». I se'n van al carrer de la Montera de Madrid, on efectivament hi ha senyores que es dediquen a la prostitució. I van allà a gravar-les. I arriba un moment que aquelles senyores es rebel·len. I llavors ells aprofiten per titular «Nos agreden». Endavant. Nos encontramos en la calle Montera, muy cerca de la Gran Vía de Madrid. Los vecinos se quejan de la conflictividad que hay aquí. Sí, claro, así mejor. Págame las pizzas, ya que Por favor, violencia no, ¿Qué quieres? Violencia no, Violencia no, ¿qué te pasa? ¿Qué violencia? Vete a tomar por culo y tú no me firmas, ¿oíste? ¡No me Por firmas! favor, ¿entiende que es normal que los vecinos se quejen con actitudes como la suya? Pues me chupas, ¿qué te pasa? Pero es normal. Estamos preguntando. Estamos en la calle y haciendo nuestro trabajo. Ya está, punto. Estamos trabajando. Estás trabajando, pero no tienes Estamos derecho a trabajando. firmar. No tiene derecho a trabajar en la calle. ¿No? Nosotros no. Nosotros no. Nosotros vamos por ahí pegando. A mí no me interesa cuándo. Hijo de puta. Vosotros sí tenéis derecho. A més, amb trampa. Quan aquest reporter, redactor o criatura del programa Està Passando li diu «Vosotras trabajáis en la calle, nosotros también», està fent trampa. Que treballi ell al carrer, però que no fotografiï ni retrati les persones que no volen ser retratades. Això no és treballar, que retrati els ocellets dels arbres, els bancs, les fonts, els troncs dels arbres, per exemple. Però si hi ha una senyora
que està fent la prostitució o que està anant a comprar o que surt d'una cafeteria i no vol ser retratada, té tot el dret a no ser retratada. És la seva pròpia vida, la seva pròpia cara i la seva pròpia intimitat. Si aquest jutge que ha donat empar amb aquest element del Basile està veient aquest programa, sàpiga, senyor jutge, que l'ha pifiat. Però de dalt a baix, miri a qui ha donat empar. Miri quins programes fa taladrant a persones normals. Alerta, senyor jutge, un dia no es trobi una càmera de l'Està Passando de Telecinco que ho passarà malament. Aquest